Esquerra Republicana de Catalunya ha presentat el seu candidat a Esplugues, Jordi Figueras, en una sala d'actes de l'Avenç plena de gom a gom. El candidat, que s'ha presentat conjuntament amb Reagrupament i Gent per Esplugues, ha insistit en que la unitat és el millor camí perquè l'independentisme continuï. Figueras també ha declarat que s'ha de treballar molt per fomentar la cohesió i la participació ciutadana. En aquest sentit, a Esquerra Republicana hi treballarem, i Esquerra, més la gent d'Esplugues, més Reagrupament, treballarem en aquest sentit, i per posar la ciutadania en l'eix de les polítiques de l'Ajuntament, escoltant encara més a la gent que no pas el que està fent ara l'actual equip de govern, que pràcticament és un monòleg respecte als consells de participació, i intentarem escoltar la gent i fer viure la gent a Esplugues. El principal problema que ara tenim és de la identitat de la gent d'Esplugues respecte a la ciutat. El candidat d'Esquerra a les municipals ha estat acompanyat per Joan Ridao, secretari general de la formació. Ridao ha destacat el paper compromès de Figueras amb Esplugues i s'ha mostrat optimista davant els resultats que pot obtenir el partit en les pròximes eleccions. I en aquesta ocasió, després d'haver assolit ja representació consecutivament dues vegades, a més ara aposta per duplicar almenys la nostra representació, i una cosa encara més important, que es pot trencar aquesta hegemonia que té el PSC a Esplugues i per tant sacsejar una mica, airejar una mica la casa i en definitiva renovar la política a Esplugues, no? Tot i que, segons Figueras, guanyar les eleccions és un camí molt difícil, el candidat coincideix amb Ridao en que Esquerra farà tot el possible per aconseguir un bon resultat i poder així pressionar un govern socialista que ja fa 30 anys que governa el municipi.